A les 9 del matí s'ha produït una baixada de tensió que ha deixat els semàfors sense funcionament durant més de 20 minuts. La zona afectada ha estat el tram de la Meridiana entre els carrers de Consell de Cent i Palència. Aquesta és una de les vies d'accés a la ciutat més concorregudes a primera hora del matí. Per això s'han generat algunes retencions. L'avaria no ha suposat greus problemes perquè s'ha solucionat en menys de 30 minuts. A les 10:30 la circulació ja era fluida.